Espera! Cau! Ja t'he guanyat 30 partides. Que bé que jugues, Chie. Què et penses? Moltes gràcies, Mayuko, per cuidar la Chie, a més a més. Jo no necessito ningú perquè em cuidi, pare. Tens tota la raó. Ets una noia molt ferma, tu, eh? És que amb aquest pare que m'ha tocat, si no ho fos, no sé com ho faríem. Ei, Mayuko, juguem una altra partida? Va, d'acord. Ja va. Carchie, cuina occidental, digui. Sí, 2 de fetge de porc i sopa de verat. Sí? Doncs no pot ser més japonès el que demanen. Sí, senyor, ara mateix li portem. Sí, moltíssimes gràcies, senyor. Som. Au, llest. El senyor Hirokawa del districte 2. Sí, fins ara. Quan torni jugarem, eh? Sí, molt bé. Escolta, pare, que ja li pagues els diners que li toquen a la Mayuko. Doncs com que fa temps que estem en números vermells, de moment no li puc pagar. No pot ser això. Pare, la Mayuko és una pobra estudiant pelada com una rata de les que ja no en queden. Ja s'ho passa prou malament havent de fer la vida que fa perquè no té diners. D'acord, a veure si a partir del mes que ve li puc començar a pagar el sou. Però com és que tu saps la vida que fa la Mayuko? N'hi ha prou de veure-la. S'ho passa molt malament. Chigasaki. L'arròs. I ets aquí, Mayuko? Sí que has anat de pressa. Però què dius, pare? És una clienta. Bona nit. Un bol d'arròs amb carn i col adobada per emportar. Un d'arròs i col per emportar. Sí, ara mateix. Segui un moment, que no trigarà gaire. Bona nit. Ja pot passar. Perdó, però és que m'han dit que aquí hi treballa una noia que es diu Chigasaki. Chigasaki? Ah, vol dir la Mayuko. Sí. Bona nit. Soc del restaurant Carchie. Els porto la comanda. Ei, Mayuko! Per què fas aquests crits, Mayuko? Nia! Que no ho veus, que és perillós sortir així de sobte? Mira què tinc! Què és això? Ostres, esclar. Què pot saber un estudiant descastada de la civilització? Una peça clau, un gramòfon. Això no és cap gramòfon! Segur que em puc treure moltíssims diners. Ai, quins tresors que ens trobem buscant peces per construir ovnis. No vull que construeixis més pots dels teus a casa meva. Ara que hi penso, t'has menjat la reserva per les emergències. Que te n'has adonat? Sempre me n'adono. Sàpigues que tu avui et quedes sense sopar. Què? I què més? Avui a mi em donaran el sopar al restaurant on treballo i tu ja t'apanyaràs. Què? I menjaràs de gorra? Tu t'afartaràs i a mi que em bombin, no? Jo també vull sopar, jo també en vull, jo també en vull. Ja saps que el pa es guanya treballant. Espera't! No siguis així, Mayuko, jo també vull sopar. Para de seguir-me d'una vegada. Pensar-ho! Jo també vull sopar de gorra, jo també vull sopar de gorra. Hola, ja torno a ser aquí. Ah, Mayuko. Mira, Mayuko, tens una visita. Què? Chigasaki. Perdona, però és que em sembla que no et conec. Sóc jo, en Genzo. En Genzo, dius? Tu no deus ser... Hola, Mayuko! De debò que ets aquell Genzo, tu? Ostres, no t'havia pas conegut. M'han dit que eres a Tòquio, però tot i així no... Té això. És arròs! I nou d'aquest any! Moltes gràcies. Sopa! Sopa, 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 sopa,
cop la pesada de la piruleta al cap. No despistis, tu, ara! Avui no he cobrat res a la feina perquè has dit que jo pagaria la nota de tot el que t'has menjat. Per què ho has fet, Vols dir allò? Volia comprovar si era veritat que treballes com una esclava i aportes tant a la societat. I per què ha de comprovar res un extraterrestre menjat sense antena com tu? Per culpa teva, avui per sopar m'hauré de menjar un menú d'aquest restaurant tan atrotinat! Quina barra! Tu saps que malament que em sento, ara? Que pesada que ets. Molt bé, ja ho sé el que farem. Aquesta descastada et tornarà els diners que has pagat. A mi no m'hi emboliquis, Nia! Quin parell, una extraterrestre menjat i una estudianta descastada. Perquè no us penseu que jo estic al mateix nivell que vosaltres, Jo formo part de l'elit. En realitat, jo no hauria de ser en aquest restaurant tan horrorós comprant-me un sopar barat. Ei, això que dius és molt injust. Com pots parlar tan malament de la societat si només ets un extraterrestre de casta alta vinguda menys, El que dic és que una ciutat tan vella i tan bruta com Enohana ja fa pels pobres i els descastats com vosaltres. Escolta un moment, noia! Ja n'estic tipa de sentir bestieses. Ei, Chie. Què té de dolent el nostre restaurant? No he dit pas cap mentida fins ara, em sembla. Que tens algun problema? Ai, perdoni la meva filla, senyoreta. No cal que li demanis perdó, pare. Chie, recorda que és una clienta. Que sigui el que vulgui, pare. S'ha passat i molt. D'això, Què passa ara? jo també ho penso. No està bé el que diu. Aquesta me la pagues, bruixa sense antena. El bé sempre acaba triomfant. Està com un llum. Quin numeret més lleig que m'ho Tot ha sigut per culpa teva. Mai no et deixen de sorprendre els clients. Oi que és veritat, Chie? On vas, Chie? On vas? Ei, Chie. Escolta, Chie, quin nom més horrorós, Què? El meu nom. Està molt passat de moda, no? Dir-se Chie. Vols dir? Doncs jo trobo que és un nom molt maco, que està força bé. Va ser el meu pare. Quan va posar el restaurant, va triar el nom de Carchie perquè jo em dic Chie. Sí? Que maco, no? Però què dius? Ara a mi em fa una vergonya dir-me així. Et fa vergonya? És clar que sí, Mayuko. El somni del meu pare sempre havia sigut obrir un restaurant. Hauria d'haver triat un nom més bonic i més a la moda. Quina poca vista que té el meu pare en tot el que fa, oi? Però fa tot el que pot perquè les coses rutllin. Bé, l'he d'ajudar, jo, no? Sentint-te parlar sembla que la persona gran siguis tu i no ell. És com un pare com el meu. Ei! Chie, Mayuko. Avui ja deveu estar cansades. Què us sembla si tanquem? Mita, que feliç que és aquí. Va, pare, anem a endreçar-ho tot abans de tancar. Sí. Genzo. Sigues aquí, jo me'n vaig. Sí, moltes gràcies per l'arròs. Adéu. Escolta, si vols ja te'n tornaré a portar. Sí. Potser el que m'hauria de fer més vergonya de mi mateixa és que em faci vergonya treballar de repartidora en un restaurant. Això m'ho ha ensenyat avui la Chie, una nena que tot just fa primària. La Chie ha d'ajudar el seu pare a tirar endavant el restaurant. I per això el restaurant és molt important per ella. No sé si jo tinc res tan important per lluitar-hi.